La petjada d'Agustinet a Sant Josep perdurarà, tot i que a partir d'ara l'alcalde del municipi serà Ángel Luis Guerrero. És cert que ell ha après molt. Li dec tot el que sé de política, li dec a en Josep Maria Ribas, que els consells que he rebut d'ells fa que els estic rebent des del 2007, imagini. Jo crec que és molt difícil substituir-lo. No obstant això, l'ascens de Marí Ribas al govern d'Armengol i la dimissió d'Anna Ribas obliguen els socialistes josepins a reestructurar l'equip de govern quasi a l'equador de la legislatura i amb el beneplaci dels socis Unides Podem. Ha estat lleial en tot moment. Ens ha deixat recomposar-nos en el Partit Socialista. I estic segur que tots junts podrem demostrar que som un equip. Una reorganització que sembla no serà radical. Debemos ser los más continuistas posibles. Cal destacar, doncs, que aquest moviment de peces no afectarà l'àrea d'urbanisme que, per la gran dedicació que suposa, seguirà en mans de Guerrero. En canvi, el futur alcalde sí ha confirmat que es desentendrà de la policia local. Esa sí que seguro que la voy a delegar. Important per al nou equip és també trobar la persona idònea per capitanejar la regidoria de Benestar Social, òrfena com esports des de la dimissió d'Anna Ribas. Que és ahora mismo la más importante dentro de la situación que estamos viviendo, no tan solo a nivel insular o a nivel municipal, sino a nivel nacional y mundial. Gelu Guerrero ha asegurat que l'equip de govern encara no ha decidit qui farà el relleu. Això sí, ha declarat que el més convenient és que sigui algú amb experiència. Creo que debe ser una de las personas que ahora mismo están dentro del equipo de gobierno. El que també és quasi segur és que la responsabilitat no recaurà en cap regidor de socis de Podem. Nosaltres no hem plantejat cap canvi en tant i en quant que aquesta moguda de regidors no afecta el grup d'Unides Podem. Qüestionada sobre si la marxa d'Agustinet perjudicarà el Partit Socialista de Sant Josep, la seva secretària general pensa tot el contrari. Creemos que es un orgullo, tanto para nosotros como para la ciudadanía de este municipio, de que su alcalde ahora les represente como consellera en el govern balear, ni más ni menos. El que sí es pot assegurar a hores d'ara és que entraran al govern municipal els socialistes Eduardo Sánchez i Francisco Vives i que la renúncia d'Agustinet es farà efectiva al ple de febrer. A principis de març se celebrarà una sessió extraordinària per conformar el nou equip.